En el projecte de llei, com diu ja el títol, és un projecte de millora de la qualitat d'educació, però no parla enlloc d'equitat. Els sistemes que funcionaran millor en el segle XXI desenvoluparan els dos àmbits que són l'equitat i la qualitat. Per tant, si solament es parla de qualitat, anem a estructurar un sistema en el que ens importa és que al final treguin bones notes uns quants o molts, si n'hi ha uns quants que es perden, si n'hi ha bastants que es perden, si no hi ha equitat en el procés i la gent que no té recursos o ha tingut un problema a la vida no se'n surt, no és important. Jo no estic d'acord amb això. Jo crec que a Catalunya i també a Espanya crec que hi ha moltíssima gent que el que vol és equitat per tothom, igualtat d'oportunitats, i en aquest moment, amb aquesta llei, jo crec que no es garanteix. I la segona cosa és que hi vegi una gran qualitat perquè els nostres alumnes puguin treballar el dia de demà amb les millors posicions mundialment, no? Però tal com està dissenyat, crec que no està pensat en aquest sentit equitatiu i, per tant, el que tingui més recursos tindrà més possibilitats d'estar en el grup dels millors, per dir-ho d'una manera, i el que no tindrà tantes possibilitats. El fet que ja ni tan sols es citin el títol de la llei ja et dona una idea de com i cap a on està enfocat. Crec que clarament aquest projecte hauria de millorar-se en aquest àmbit, i si no és així, el que farà serà que generarà una societat a dues velocitats, una que anirà molt alta en qualitat i una altra que desgraciadament seran els que no poden tenir la mateixa equitat que els altres, es quedaran molt enrere.